Paguem impostos europeus per tenir serveis tercermundistes. Aquest seria el titular. Mentre alguns patenten el terme prosperitat compartida, l'únic que compartim els catalans són els retards a Rodalies, les llistes d'espera per entrar a quiròfan o les aules multiculturals on el propi govern es nega a fer exàmens de competències bàsiques per no evidenciar el desastre. Els serveis públics convertits en un escarment pel ciutadà, no en l'eina que ens ha de garantir la salut, l'educació, la mobilitat o les oportunitats, no, en un càstig diari. Ens apugen els impostos per finançar guinguetes, per finançar la premsa afí, per finançar projectes surrealistes de cooperació internacional, per finançar comunitats autònomes espanyoles. Solidaritat per imperatiu legal. Paguem una fortuna per tenir infraestructures obsoletes mentre a zones despoblades i intransitades d'Espanya s'hi construeixen autopistes de primer nivell. A Catalunya, mentrestant, se'ns esmicolen els murs de contenció. Vostès governen aquesta terra i governen Espanya. Governen totes dues nacions, però només serveixen els interessos d'una i la beneficiada, siguem francs, no és Catalunya. El PSC desatén les reivindicacions i els clams del poble català perquè en la seva visió global del tauler de joc hi ha altres peces més importants, en concret les que duen corona. Heus aquí una vulgar sucursal del PSOE, el partit espanyolista que Junts va investir a Madrid i que Esquerra ha investit a Catalunya. Ja ho veuen, el mateix processisme que els apuntala aquí i allà sense vergonya a canvi de grups propis i privilegis, avui els assenyala com a esca del pecat i els desqualifica amb fingida indignació en un intent barroer i desesperat de retenir electors i servar càrrecs, com si els votants no tinguessin consciència ni memòria. Digui'm, senyor Dalmau, s'ha plantejat traslladar aquest circ al zoo del costat i dur els lleons aquí? I guanyaríem en noblesa.